Benvinguts a l'escola virtual. Avui estem amb el color groc. Una pala, un cotxe, una bala de palla, un ànec surfero, una peça de construcció, aquí tenim una bitlla, un coixí de sol que està dormint, una girafa, no sé si la veieu bé, és una girafeta, no s'aguanta de peu, deixem així, una pilota, aquí, un lleopard, això d'aquí són peces de construcció i una cera de color groc. Esperem que us hagi agradat.